Hola, comencem el programa d'entrevistes Parlem-ne. Avui volem conèixer amb més detall l'empresa New Educa del Baix Vallès, tractant la innovació educativa i ho fan a través de dos conceptes com és la robòtica i les tecnologies. Ells impulsen diferents tallers tant a escoles com també en equipaments de tot el territori. Per conèixer més a fons la robòtica i també les tecnologies, comencem i ho fem amb l'entrevista. Comencem l'entrevista amb la nostra convidada, la Mar Soler, directora de l'empresa New Educa. I gràcies per estar avui, perquè avui parlarem d'educació robòtica, oi, Mar? Sí, aquí estem. Moltes gràcies per convidar-nos. Comencem parlant de l'empresa, que martorellenca, de New Educa, en aquest concepte, en aquest cas d'innovació educativa. En què consisteix? Sí que situa'ns una mica. Nosaltres som una empresa d'innovació educativa que estem especialitzats en tecnologia, en creativitat i en creixement personal. Llavors, en totes les activitats i serveis que donem, englobem aquestes tres àrees. Això vol dir que ajudem a les famílies, ajudem al món educatiu, en certa manera, a través de propostes. Com ho feu? En cursos, activitats? Sí, nosaltres fem activitats, formacions, tallers entorn de la robòtica educativa, la programació de videojocs i també fem xerrades per famílies i tallers a les escoles i als instituts per sensibilitzar i conscienciar sobre l'ús responsable de les tecnologies. I més ara en aquests moments. Però m'estàs parlant de robòtica, també parlem de tecnologies, diguem dos conceptes que són actualment al nostre dia a dia, però molt desconeguts. Sí, clar, un dels reptes que té la robòtica educativa és fer apropar la robòtica, que era com una cosa molt llunyana dels enginyers, de la indústria, i simplificar-la i fer-la propera perquè els nens i les nenes puguin treballar amb ella. I com es fa això en aquest cas? Perquè també juguen molt les matemàtiques, em sembla. O sigui que feu l'aprenentatge que sempre ho tenim, en aquest cas matemàtiques o ciències, assignatures que sempre les hem vistes que gaire motivació a les aules no hi ha. Vosaltres com ho feu perquè agafin aquesta motivació a l'aprenentatge? És el gran avantatge que té l'eina, la robòtica, que és que a través del joc presentem com reptes, tenen missions i per tal d'aconseguir-ho han d'anar aplicant conceptes matemàtics. Han d'estar resolent problemes, provant l'assaig-error, buscant dimensions, equacions, petites operacions que van aplicant per poder resoldre que el robot faci la missió que se'ls ha proposat, guanyar un concurs o fer que canti una cançó, que es mogui per un circuit, fem fins i tot jugant a sumo, els robots, fem tornejos de sumo, fem coses superdivertides. Per tant, el robot és l'eina que es treballa en les aules, abans de tenir la llibreta, la pissarra, ara que també entrant en joc les pantalles o els ordinadors. Com ho veuen, com reaccionen en aquest cas els alumnes davant dels robots? Bueno, és fantàstic perquè estan al·lucinats que hi hagi un artilugi que els hi faci cas i que puguin ells controlar les ordres i la forma que tindrà i com es mourà. I els agrada moltíssim, la veritat és que sí. Això és més petits els alumnes i els professors, perquè són docències noves que venen per quedar-se, que en el futur als alumnes els hi servirà moltíssim en el seu món laboral i també a la vida quotidiana. Com ho fan o com feu també en aquest aprenentatge als professors? Sí, fem formació a professors i ens estem trobant professors amb diferents perfils. Alguns els fa una mica de respecte ficar-se en això, però a poc a poc la feina nostra consisteix en fer-los fàcil aquest aprenentatge per fer servir aquestes eines a l'aula. És això, hi ha fa molt de respecte, però realment hi ha unes eines que estan molt ben treballades, que faciliten molt la feina al professor i que és un luxe treballar amb això perquè tens els alumnes motivats, interessats, i llavors una vegada ja
li perds la por i t'hi fiques i vas entenent com funciona, tot ja flueix, no? En aquest cas tot funciona, no? Si parlem en aquest cas de tecnologies i robòtica. De fet, com deies, el món de la robòtica fa uns anys era molt desconegut, ara cada cop més en el món empresarial existeix i és present. I tu creus que en un futur tot girarà al voltant de la robòtica? Sí, tot gira al voltant de la robòtica, no ho sé, però sí que està present gairebé a tot arreu, ens ho trobem per tot arreu, i sí que hi ha estudis i articles que ja van dient que una gran part de les professions del futur seran tècniques o digitals, i es necessitaran aquests coneixements de la tecnologia i del món digital. Ha d'estar present a l'educació, perquè és que forma part ja del present i del futur, segur que més que avui, no? Preparar ja en els alumnes pel futur. Ara comentaves i m'has dit, de l'error no s'aprèn. Aquest concepte que has dit, que també trobem a la vostra pàgina web, que també podeu consultar, que també teniu, totes les xarxes socials també esteu presents. Error també en aquest cas no és aprendre. En el sistema tradicional l'error no és vist així. Clar, en el sistema tradicional l'error s'ha penalitzat, no? En un examen no pots equivocar-te, seràs suspès. I en canvi ens trobem que gràcies a l'error es poden aprendre moltes coses. Si ens atrevim a provar alguna cosa diferent, una idea, si volem fomentar el que és la iniciativa, hem d'arriscar-nos. I quan ens arrisquem, a vegades surt bé, a vegades no surt bé. I quan no surt bé, és molt interessant veure per què no ha sortit bé, quin és el procés que he fet, on hi ha hagut el fallo, analitzar i ser crític amb el meu propi procés que he fet, entendre on m'he equivocat i saber-lo corregir, saber resoldre aquell problema. Llavors, aquest pensament, fer aquest anàlisi crític, analític, resoldre aquest problema, això és superric pedagògicament parlant. I llavors, és la manera que aprenguem a aprendre, que és un concepte molt maco on ja la persona és capaç d'anar de l'autoaprenentatge, d'anar enriquint-se ell mateix i d'anar creixent sol, sense molt d'acompanyament, i seria una miqueta la fita d'aquestes metodologies noves que nosaltres implementem a NewEduca. De fet, ara deies, en aquest procés també entra en joc la creativitat o la imaginació a l'hora de resoldre els dubtes, els problemes que l'infant o els alumnes es troben a través de la robòtica. Sí, podem pensar que l'enginyeria no és gens creativa, que és tota tècnica, però no és així. No tenim bé el concepte, no tenim masses números associats en aquest cas. Per una banda estem inventant, i inventar és un procés creatiu. I per altra banda, quan has de resoldre un problema, si tu només el veus d'una manera, t'encalles. I en canvi, si el comences a analitzar des de diferents enfocs i des de diferents punts de vista, ja trobes moltes maneres de solucionar aquell problema. I això és un pensament creatiu. Veure, capgirar el punt de vista. I també forma part de saber treballar en equip, entendre que hi ha diferents visions, diferents maneres de veure les coses i acceptar-les i respectar-les. I llavors és des d'aquest paradigma que parlem d'innovació educativa, que és ja entendre la diversitat, entendre el canvi de perspectives diferents, saber resoldre problemes, la iniciativa, tots aquests conceptes i habilitats que són també una mica el que la nova societat està requerint. Hi ha canvis constants d'aquests valors, en aquests camps que s'han de fomentar, i dèies a través de que potser l'infant no ho descobreix tant, però amb el joc sí que ho descobreix. Clar, sí. Pensa que quan un nen està content i està jugant, està obert, i llavors és una esponja. Però si jo estic fent una cosa que no entenc el perquè, el sentit, jo ja ho estic fent a obligades, ja l'esperit ja no és el bo. L'actitud no és la correcta. Llavors, quan algú té sentit, per mi té significat, i entra l'emoció i llavors hi entra l'aprenentatge.
I aquí és la barreja, no?, que Sí. fa, no?, que l'infant s'engresqui, no?, en fer-ho. Però això només també ho feu a les escoles, també treballeu a través d'ajuntaments, també Sí. treballeu a través d'altres empreses que també això es vol portar, no?, també amb els adults, no? Com està funcionant, com arriba amb els adults la robòtica i aquest aprenentatge? Bueno, en els adults estem fent la formació a professors i és molt maca. La meva experiència al final és que no som tan diferents als nens perquè els adults i els nens estan cometent els mateixos errors. Vale? I sempre culpant el robot de que no em fa cas, en comptes de pensar... Com hem donat l'ordre, no? Sí, com hem donat l'ordre. Nosaltres, no? Fem les mateixes coses que els nens, és molt bonic, no?, de veure que en el fons són personetes iguals. O com ho fem amb les tecnologies, Amb les oi? A tecnologies, vegades també, no? Que no és que no ho fem bé nosaltres, no ho fa l'ordinador, sinó nosaltres que a l'hora de... Exacte, sí, culpem a l'altre. Sí, oi? Marc, també t'ho deia perquè, per exemple, aquí l'equipament a Mollet, i hi ha el Mollet Hub, també d'innovació, també entra en joc aquí les noves aplicacions, la tecnologia. Porteu també a terme diferents cursos, també a nivells de joves, també d'adults. Cada cop s'està imposant molt més, us reclamen més aquestes ofertes, aquestes activitats que porteu a terme? Sí, ens estem trobant ja un moviment de gent que li agrada aprendre com funciona la tecnologia, que li agrada instal·lar-se aparells a casa, que obro l'armari i s'encén sola la llum, que l'interfono jo me'l maquejo, no? I li agrada aprendre tot això, com funciona, la programació, els LEDs, els motors, i estem donant resposta a aquesta necessitat. Aquest interès que està creixent, no? Sí, que és molt interessant, i també ens estem trobant que la gent gran ve ja amb una formació i una preparació i una activitat mental, que ja no és el mateix que abans, i tenen moltes ganes de provar, d'inventar, de fer coses també, d'aprendre i fer coses del dia d'avui, no estar jugant a domino, saps? Sí, exacte. De formar-se, no? De formar-se i seguir creixent, no? I és molt bonic tot aquest esperit i formar part d'aquesta nova realitat. Marc, també em comentaves a les famílies, també assessoreu, també feu xerrades, sobretot en aquest tema de les tecnologies. La pandèmia també ha portat en aquest cas un abús d'aquestes aplicacions digitals. Com ho informeu? Cada cop suposo que també hi ha molt interès a les famílies en participar d'aquestes xerrades i activitats. Sí, la veritat, va ser una de les coses que vam començar a fer durant la pandèmia. No podíem donar tallers, no podíem fer extraescolars, i vam veure aquesta necessitat, de que estàvem tots a casa connectats a la pantalla per a tot. Llavors també existia un perill d'addicció que existeix i que ja està fins i tot reconegut per l'OMS com una addicció més, la dels videojocs, les pantalles, etc. Llavors vam dir, ara mateix els pares són el 100% responsables de tota l'educació dels nens. I els hem de facilitar i donar eines sobre com fer ús de les tecnologies. I vam començar a fer aquestes xerrades online. De fet, fins ara les hem fet totes online, a AMPAs, a biblioteques, i molt bé, molt bonic treballar amb les famílies, la consciència que tenen, les ganes que tenen de poder ajudar els seus fills a que no siguin analfabets tecnològics, però també que no es converteixi en un problema. En un problema. Llavors, com aquell camí, que és molt difícil, i com marcar aquestes línies que a vegades és complicat pels adults i pels infants. A nosaltres no ens han ensenyat, venim d'una generació que cap als 20 vam començar a introduir-nos amb el mòbil, amb els ordinadors, i no hem rebut una educació pròpia de com fer ús responsable de les tecnologies o controlat. Com controlar-ho i aturar, en aquest cas, aquests possibles problemes, que també suposo que seran xerrades que en el territori del Baix Vallès també esteu ja programant, de l'interès que hi ha de les famílies i també per part d'entitats i ajuntaments. Sí, properament també en farem a la Biblioteca de Martorelles, hem fet a Santa Maria, a l'AFA, i hem estat fent per aquí. I molt bé, també vam fer una xerrada al Mollet Hub. La primera que vam fer va ser al Mollet Hub. Sí. Ara comentaves aquestes línies. També, si parlem dels més menuts, quan parlem de matemàtiques, de números, de tecnologies, de robòtica,
en el món real, en el món laboral, el dia a dia, no? Els gèneres es nota molta diferència. Són professions, en aquest cas, no? En aquest cas també voleu treballar per fomentar això, no? Aquesta igualtat en gèneres. Exacte, sí, és veritat que les vocacions científico-tècniques són més masculines, hi ha més nois que noies en les universitats, i jo penso que ve perquè la tecnologia té un estereotip masculí, i penso que avui dia la tecnologia ja s'ha d'alliberar d'aquest estereotip perquè està present a totes les àrees. Si tradicionalment la trobàvem a la indústria, en el motor, fins i tot a l'armamentística, s'ha desenvolupat moltíssim, però actualment la tecnologia la trobem a les arts, la trobem al món natural, amb les energies renovables, la trobem en el món social, i llavors està present a totes les àrees i ja no té aquest estereotip que sigui només de les curses de Fórmula 1 o de la mecànica, el motor, no? Exacte. I està present a tot arreu, i com a tal el que no podem fer és deixar a les noies de banda, que han de veure que és divertida, que és interessant, que es pot crear moltíssimes coses, inventar i ajudar molt a la societat amb la tecnologia. I no li hem de tenir por. Ara comentaves també en el món solidari, en el món també de la gent gran també ajuden les tecnologies. Les tenim sempre, diguem, les volem molt lluny, però podem complementar la vida perquè ens ajudin, no veure's com un risc. Exacte, pot ajudar molt a la gent gran, pot ajudar-te a casa, la gent amb problemes, amb alguna discapacitat, li pot donar un cop de mà, no? En coses on no arribo jo com a persona, arriba la tecnologia, em pot fer els recordatoris, o et pot ajudar amb la cuina. Jo des que tinc la Thermomix ja no se'm crema el menjar. Com a mare sempre, jo vaig tenir la meva filla i se'm cremava sempre el menjar a casa, perquè m'entretenia, ara ja no se'm crema. Exacte, ens ajuden i ens faciliten una mica la vida en aquest cas, de posar-ho més fàcil, com deies, a vegades les persianes, pujar o baixar pot ser un esforç per a alguna persona, i en canvi ens pot ajudar molt la robòtica a facilitar-nos el dia a dia. I ara deies també professions com matemàtiques, els números, les noies també costen molt més, hem d'encara començar aprenentatge amb el joc, com deies, a motivar en aquest cas. Sí, exacte, però és això, és la idea que tenim de les coses, perquè després, clar, si jo plantejo una activitat de robòtica on el robot ha d'avançar 1,5 metres, ha de girar 90 graus, potser és molt avorrit, però si jo he de fer una coreografia amb una cançó que està de moda, que és superxula, i he d'aconseguir que 3 robots es moguin i facin els girs igual i ballin la cançó, m'engresco, i estan fent el mateix. Però té un sentit i és divertit. Sí, és així. Que l'eina, aquest joc, és fonamental. Veig que en totes les xerrades, tant pels adults com pels petits, deies, no és que no hi ha molta diferència, no? Per tant, ens ho hem d'agafar com un joc, l'aprenentatge ho tenim sempre com una obligació, com un repte, vosaltres els reptes els transformeu, no? O algú difícil, algú dur, algú pesat. Per tant, aprendre forma part de la vida i és de les coses més boniques que té la vida, perquè quan estàs contínuament aprenent, cada dia és diferent, i ha de ser així, la vida. De fet, Marc, també combinaves les emocions, com també en aquest cas es juga, intervé moltíssim l'emoció de les persones, dels infants, a l'hora d'aprendre. Sí, totalment. Per això parlàvem a l'inici que treballem la tecnologia i el creixement personal. Quan parlem de creixement personal estem parlant de tot aquest món d'habilitats socials, d'intel·ligència emocional. Clar, jo he de treballar la frustració, perquè el repte m'he equivocat, ho he d'acceptar que m'he equivocat, que les coses no s'aconsegueixen a la primera. He d'acceptar que al grup no li ha semblat bé la meva idea. Hi ha molta emoció, o he d'estar amb calma, tranquil, per poder aprendre. Si jo estic enfadat, si estic trist, i no sé gestionar aquesta emoció i no la sé acceptar i obrir-me a les altres coses, em tanco. I quan deies ara reptes, són diferents, com el repte no és potser immediat, és més lent en aquest cas a l'hora de treballar, perquè com juguen també factors com l'equip, també es fomenta moltíssim treballar amb equip, amb la robòtica, amb la tecnologia. Sí, no tindria sentit
no treballar en equip. Tot és multidisciplinar, no? I no podem, com els adults ja també, molt poques professions queden on no es treballa en equip. Sempre vivim... És que l'equip al final és societat i quan treballem amb infants estan en una etapa on han de desenvolupar totes aquestes habilitats socials i poden aprendre moltes habilitats socials. Diguem que evolutivament estan en un moment on són capaços d'aprendre molt les habilitats socials, desenvolupar-les molt, i s'ha d'aprofitar aquesta capacitat d'aprenentatge que hi ha, perquè les habilitats socials t'acompanyaran a tota la vida i t'ajudaran a tenir èxit, ser feliç o no. Llavors s'ha de treballar. Ara comentaves, mai és tard per aprendre, per tant, a qualsevol edat podem aprendre amb els adults, però amb els infants a quina edat es comença? O treballeu amb els infants la robòtica, tots aquests conceptes d'educació alternativa, diguem? Sí, nosaltres estem començant des del P3, P4 a fer robòtica, i ho fem, clar, des del joc i molt adaptat en els seus nivells, però al final és el veure l'assaig-error, crear una hipòtesi, comprovar si funciona, si no funciona, veure la gravetat, treballar petits, experimentar amb la física, amb pilotes, amb rampes, amb circuits, i tenim després un robot que li donem ordres, que es mou, que li fiquem reptes, i el mouen durant l'espai, i fins i tot treballem el pensament computacional amb el cos, amb jocs, amb dinàmiques amb el cos. Jo dono ordres als nens i les han de reproduir, jugant que jo soc el programador i tu ets el robot, i et dono les ordres i tu les fas amb el teu cos, i treballem així des de ben petits. Sí, sí. Per aquesta que es familiaritzin i pensin amb aquesta lògica, amb el pensament lògic. És que no deixa de ser el llenguatge dels ordinadors, de la informàtica. I és un llenguatge nou, que ens hem de... Quan abans comences, doncs millor, com a l'anglès. Com els idiomes, quan abans comencis, abans agafes molt més la fluïdesa i l'aprenentatge. Exacte. I més si som allò, i cada cop, i practicar-ho també, vull dir, en aquest cas, aprendre i practicar i seguir, doncs... Mara, estem a la recta final, ja una mica, en aquest cas, ja per acabar, que ens expliquis per tu què significa la tecnologia, la robòtica, en aquesta empresa que ja fa anys de New Educa, que és del Baix Vallès i que fa cursos, activitats en el territori. Per acabar, què significaria breument, en aquest cas? Què significaria la robòtica? Bueno, per mi la robòtica és una eina pedagògica molt potent que ajuda a fer aquest canvi de metodologia dintre de l'ensenyança i que t'ajuda també a posar-te tu en un altre lloc davant dels reptes de la vida. Per mi no deixa de ser com una oportunitat de fer un canvi, de créixer i de veure que jo puc aprendre per mi mateixa i puc fer i crear els meus propis projectes. És una eina de creació. Exacte. Mar, doncs moltes gràcies, estem ja a la recta final de l'entrevista. Podríem parlar de moltes més coses, perquè tenim més coses per parlar-ne, perquè és tot un món, tot en aquest cas l'educació, la robòtica, la tecnologia, els sentiments i les emocions també hi entren en joc. Però per donar-nos una miqueta d'explicació d'aquesta nova metodologia que porteu a terme en el territori amb l'empresa New Educa. Moltes gràcies, Mar. Gràcies a vosaltres. Nosaltres acabem l'entrevista, però ara marxem a donar-vos, en aquest cas, propostes culturals a través de l'agenda del Parlem-ne. Comencem l'agenda cultural amb les propostes que es fan els propers dies en el territori i ho fem amb teatre perquè aquest dissabte, dins la temporada d'Arts i Escenes, el Teatre de Can Gomà de Mollet acull l'espectacle Veus que no veus, a càrrec de la companyia Pepa Plana. Aquest muntatge presenta la versió femenina de les anomenades entrades clàssiques, és a dir, quan dalt de l'escenari hi ha dues pallasses en lloc de dos pallassos. L'obra vol fer reflexionar sobre el gènere a través de l'humor i la ironia. L'espectacle es farà aquest dissabte a les 9 del vespre a Mollet, en el Teatre de Can Gomà. I seguim amb més espectacles, i en aquest cas amb música. Dins els actes programats en commemoració del Dia de la Dona, Montmeló ha organitzat el concert de la pianista Clara Pella, que presenta el seu 11è disc, Perifèria. Serà diumenge a les 7 de la tarda a la sala polivalent La Torreta de Montmeló.
I parlem ara d'exposició fotogràfica, música de càmera, del fotògraf Manuel Otumuro, que acull el Museu d'Abelló de Mollet. Es tracta d'una 50ena de fotografies amb artistes del món de la música de diferents estils musicals. Una exposició que es pot visitar fins al mes d'abril. I per tancar l'agenda cultural, avui us volem informar del nou treball de la banda molletana Murphys, que acaba de publicar el seu treball titulat 25 i que està disponible a les plataformes digitals, a l'Spotify i a iTunes. I molt aviat la banda traurà aquest treball en format vinil. Així que amb música acabem avui el programa Parlem-ne. Gràcies per la seva atenció. Tornem dimarts vinent amb nous convidats en el sofà del Parlem-ne. Gràcies per la seva atenció i fins dimarts.